El guanyador del primer Premi Òmnium de novel·la publicada és per l'obra titulada Els estranys, de Raül Garriga Garraig. Per mi aquest premi és un doble honor. D'una banda, és un honor literari compartir el fet de ser finalista amb dues novel·les excel·lents ja, com Els fills de Llacuna Park, de la Maria Guasch, i El Robinson, de Vicenç Passeig Jordà. Ja va ser un privilegi per mi. A més, són tres novel·les que tenen estils molt diferents i que tenen mirades sobre el gènere molt diferents, tot i que tenen algun punt en comú, i això també és una riquesa, diguéssim, que aquest premi ha fet emergir en certa manera i que estic molt content d'haver-hi participat d'alguna manera. En segon lloc, també és un honor cívic, perquè Òmnium és una entitat que treballa per la cultura i pels drets civils en un moment d'autoritarisme creixent, i en aquest sentit rebre una distinció d'una entitat que fa aquesta tasca, naturalment, doncs també és una cosa molt, molt important per mi. És una novel·la sobre l'amistat en temps convulsos, és una novel·la sobre la perplexitat, sobre la mirada d'un estranger, és una novel·la en què es veu com les persones intenten viure entre les ideologies i la sensualitat, entre el poder i els plaers de la vida. I en aquest sentit vull pensar que és una novel·la que també parla sobre els nostres dilemes i els nostres problemes d'avui. Moltes gràcies.